L'Aldea ha inaugurat recentment les obres de rehabilitació del barranc dels Pixadors al seu pas pel centre de la població, en un acte que presidia el molt honorable president del Parlament de Catalunya, el senyor Josep Rull. Unes obres que han consistit en l'endegament del barranc al seu pas pel nucli urbà, la substitució de l'antic pont i l'adaptació del mateix a la morfologia i a l'amplada de la nova avinguda Catalunya i el seu passeig. Una obra adjudicada a l'empresa Regimovi que ha tingut un cost aproximat de 900.000 euros, dels quals 500.000 han subvencionat l'Agència Catalana de l'Aigua. Una obra que beneficia als veïns i veïnes actuals, però també garantirà que les generacions futures no coneguen els greus episodis d'inundabilitat que han sofert en este punt de la població en el passat. És més, també desencalla els problemes d'inundabilitat que dificultaven la venda de parcel·les de la cooperativa de l'Aldea. Estava molt content l'alcalde de l'Aldea, Javier Royo, per aquesta gran obra i sobretot pels projectes que vindran. Sí, nosaltres precisament quan vam rebre, ho he dit abans, que em van rebre subvenció de 500.000 euros, molt contents per una part, però amb certs dubtes per l'altra, perquè el president ho acaba de dir, a vegades les obres se fan per atraure un rèdit electoral imminent. I nosaltres, una de les coses que sí ens ha caracteritzat és perquè pensem en les generacions d'ara i en les generacions de futur. Sabíem que este era un... ara teníem la possibilitat, era molt de sacrifici econòmic, però teníem la possibilitat de solucionar un problema, un dels molts problemes que tenim aquí a l'Aldea en quant a inundabilitat, però aquest era un dels principals. I vam tindre la valentia de tirar-ho endavant. I precisament esta setmana vam fer l'assemblea als socis de la cooperativa i els vaig anar a explicar, que la modificació puntual que va engegar l'Ajuntament, perquè així ens ho va demanar la cooperativa, i que ara el 30 de juliol la Comissió d'Urbanisme de Catalunya l'us ho pot aprovar definitivament, en gràcies, serà viable gràcies a aquesta actuació que va fer l'Ajuntament aquí en el tema de la inundabilitat, que han reduït dràsticament la inundabilitat. Incidia en la presentació el president del Parlament de Catalunya, el senyor Josep Rull, en la importància d'aquestes obres posades al servei social. És un exemple de les coses molt ben fetes, d'entendre que hi havia un problema, de ser prou valent per afrontar una inversió d'aquestes característiques, sabent que no és una cosa directament visible d'entrada, però que té molta transcendència, perquè sobretot garanteix un element bàsic, que és la seguretat de la gent, la seguretat de les persones. Aquesta és la bona política, de buscar recursos a tot arreu, i un municipi petit com l'Aldea ha estat capaç de presentar un projecte virtuós, important, tècnicament molt ben fonamentat, lliurar-lo a l'Agència Catalana de l'Aigua i obtenir un ajut absolutament rellevant. Per cert, que s'espera un estiu intens a l'Aldea amb el desenvolupament de diversos projectes i també al Parlament de Catalunya. Ja sabeu que hi ha 2 mesos, de moment, per intentar formar govern. Així ens ho deia el senyor Rull. El Parlament de Catalunya pugui escollir el nou president de la Generalitat de Catalunya. Hem habilitat aquest termini i a partir d'aquí qui té la pilota, per entendre'ns, són els partits polítics. Jo vull confiar en l'altíssima capacitat que té aquest país de generar consensos quan toca posar-los en valor.